pèl. Creu que és una presa de pèl? I tant, i tant. Però, en fi, no me n'alegro, No me n'alegro. Jo fa molt temps que, vostè ho sap, perquè l'he expressat en més d'una ocasió, que em preocupava molt, precisament, que un dia arribaríem en aquest final de camí. Ara ja estem arribant en aquest final de camí, és com si anéssim al tren i ja hem sentit la propera parada i ja està, arribem al final de trajecte, no? I el tren encara porta una inèrcia fins que arriba a l'estació i s'atura, no? Però ja està, estem al final d'aquest camí i el president Mas ara té una papereta molt complicada, que és explicar-li a tots els catalans per què els ha enganyat durant un any, dient-los que passaria una cosa que ell sabia perfectament que no passaria i per tant que conscientment ha estat alimentant aquest miratge que finalment no serà, no? I per tant, home, i que a més ara, un cop ha acceptat i admès que aquesta consulta que ell fa un any que està prometent que es farà, aquest referèndum, aquesta mena de dret a decidir, un cop ell ha admès que no es farà, perquè ho ha admès, i això ha provocat el trencament de la unitat dels partits que li donen suport, admès, per què no ho reconeix ara públicament? I anem ja per feina, no? Hi ha molta feina per fer. I en lloc de fer això encara manté aquesta ficció i aquesta mena de presa de pèl, aquest simulacre, aquest succedani, i farem allà com una mena de recollida de firmes, ho posarem en una caixa que serà una urna i farem veure que votem quan no estem votant res. Jo crec que això els catalans no ens ho mereixem, miri què li dic, no ens ho mereixem. No ens ho mereixem, jo crec que tenim dret a que les coses facin una mica millor, no? I que el govern es dediqui a fer la seva feina, que n'hi ha molta per fer. I en lloc de fer això, doncs encara estem aquí amb aquesta mena d'enganyifa que jo crec que ja seria molt necessari de dir la veritat, definitivament. Escolti, això s'ha acabat, ja està, s'ha acabat. Per tant, miri, ens hem equivocat, el govern s'ha equivocat, no passa res, rectificats de savis. I fem-ho, no es tracta ara de qui tenia raó, vencedors, vençuts, no, és igual, el camí era equivocat. Ara hi ha un altre de camí, comencem-lo i fem-lo junts, i crec que és el que cal. Però els catalans ens mereixem també aquest no permanent del govern espanyol a qualsevol proposta. Jo no dic només la de votar, per exemple, no complir amb l'addicional tercera de l'Estatut, per exemple, no complir amb les obligacions que les mateixes lleis fetes per al propi govern espanyol o impulsades per al propi govern espanyol a través del Congrés i del Senat són d'obligat compliment. Ens ho mereixem això els catalans? Els catalans ens mereixem un govern que es preocupi de resoldre els problemes que tenim. I el que no ens mereixem és un govern que constantment tapa la seva incapacitat per resoldre problemes, amagant-se sempre que la culpa la té un altre, no? I tothom fa coses bé, fa coses malament, i estic segur que el govern d'Espanya també fa coses malament, però el que no pot ser és que el govern de Catalunya, perquè estem a Catalunya, en lloc de fer la seva feina, en lloc de resoldre els problemes que tenim en l'àmbit de la sanitat, de l'educació, de l'administració, pagar les factures que deu, resoldre el problema de les farmàcies, etc., dels serveis socials, en lloc de fer això, constantment estigui apuntant cap a un altre lloc, dient no, la culpa de tot és d'un altre, no? Jo sóc el primer en reconèixer que les coses quan es fan malament s'han de denunciar. I, escolti, si el govern d'Espanya en algun moment fa una cosa malament, s'ha de dir, i s'ha d'exigir que ho faci bé. Però no és veritat que tota la culpa de tot el que passa a Catalunya sigui sempre el govern d'Espanya que ho fa malament. Ens mereixem, sobretot, un govern, el de Catalunya, que faci la feina que ha de fer. Miri, li poso un exemple. El 10 d'octubre, el govern de Catalunya tenia l'obligació per llei de portar els pressupostos del 2015 al Parlament per començar-nos a discutir. Clar, no ho ha fet. Per què? Bueno, perquè està enfrescat encara amb aquesta història, no? I jo el que li demano al govern és que anem per feina. Passem pàgina. Aquest tema s'ha acabat. S'ha acabat, ja està. Anem per feina. N'està segur que s'ha acabat? Sí, és que és així. Fa molt temps que ho sabem que és això. Això és un final que estava escrit, no? Ho dic perquè, per vostè, què s'ha acabat? Ho dic perquè, per exemple, l'Assemblea Nacional diu, escolti, el procés no s'ha acabat. A l'Assemblea Nacional, jo he escoltat avui la senyora Forcadell, deia que estava decebuda. Sí. I jo crec que avui a Catalunya hi ha molta gent decebuda i alguns indignats. Per què? Home, perquè se senten enganyats, perquè els han dit que passaria una cosa que finalment no passarà, però és que la indignació és més gran quan un sap que eren conscients que això no es podia fer. Per tant, home, no es farà. Què és el que s'ha acabat? El que s'ha acabat és allò que ens han dit durant un any que farien, aquella consulta legal amb garanties democràtiques per decidir, etc., això no es farà. El president Mas ja ho ha admès, ja ho ha dit, ho ha comunicat, i per això s'ha trencat la unitat dels partits que donaven suport a això. Cada un dels partits que donaven suport a això ja ho ha dit també, que això no és la consulta que havien pactat, que per tant, que amb això no hi juguen, no? Per tant, si ja ho ha admès, per què no ho reconeix i comencem a treballar junts i tendim ponts i recuperem la relació entre uns i altres i treballem en positiu, construïm junts el futur, però fem-ho en positiu, en lloc de trencar, en lloc de dividir, que és el que això ens portava una divisió, no? I jo, de veritat, no estic aquí per dir ja ho dèiem, ja ho vam dir, tenim raó, no, és igual, ja està, aquest era un camí equivocat, comencem un camí nou, comencem una etapa nova, només falta una coseta, que el president Mas ho digui, reconegui, miri, aquest camí ens vam equivocar, anem a fer-ho d'una altra manera. Però vostè íntimament se sent satisfet per allò de jo ho havia dit? No tinc satisfacció. Tinc la tranquil·litat
en aquests moments de comprovar que el president ja ha admès i ha dit que no farà una cosa que no pot fer. No farà la consulta que durant un any va prometre que faria. Aquesta consulta del dret a decidir, això ja no serà. És a dir, el dia 9 no es podrà fer aquesta consulta que dividia els catalans, que enfrontava catalans entre catalans i catalans amb la resta d'espanyols i que no solucionava cap problema que tenim. Això ja no es farà. És el que ha anat dient, i ell ja ho ha admès, i ho ha dit als seus companys de viatge, i per això s'ha trencat la unitat d'aquests partits que donaven suport a això. Ho han dit ells, no és que ho digui jo. Han dit, escolta, això no és la consulta que vostè ens ha pactat, no és el que hem pactat, no satisfacció, senyor Cuní, és tranquil·litat i serenitat de dir, bueno, almenys les coses poden tornar al camí de l'ordre, i fem-ho bé, ara posem-nos a treballar junts, que és el que jo crec que una majoria de catalans volen també. Una última pregunta, senyor Millo. Vostè recomanaria o recomana al govern espanyol que recorri també aquesta consulta alternativa? Perquè avui he sentit declaracions del ministre de Justícia molt més cautes que les de la vicepresidenta, que va molt més pel dret. No, el que passa que tots dos han vingut a dir el mateix. Ara això depèn molt, depèn absolutament, diria jo, de què és el que vulgui fer exactament el senyor Mas. El president Mas no ha dit exactament quin és el marc legal en què vol fer aquest procés participatiu, que al final és com anar allà a fer una costellada, no? És com una recollida de signatures, no? Vostè ha firmat alguna vegada per alguna causa, tots hem firmat per alguna causa un dia, no? I signem i això es posa en una carpeta. I ara el que ens està dient, no, farem una recollida de signatures i no hem de posar-ho en una carpeta, ho posarem en una urna. I llavors estarem votant i estarem decidint, no enganyem a la gent, ja més, ja n'hi ha prou d'enganyar la gent, no? Diguem la veritat, les coses pel seu nom. Es pot impugnar? Home, si és només una recollida de firmes i posar-les en una caixa, voluntàriament cadascú, això no cal impugnar-ho. Ara, clar, si el que es pretén és seguir enganyant i camuflar el referèndum d'una cosa que no és, però comencem a treballar amb el cens, amb el tema informàtic, etc. I volem fer veure dissimuladament que no fem el referèndum, però sí que el volem fer, aleshores estaria fent una cosa que no es pot fer. Aleshores es podria arriscar novament a aquesta impugnació. Espero que no sigui això, no? Jo, de veritat, crec que necessitem tornar a la normalitat, a restablir ponts, a construir junts, a anar per feina, a solucionar problemes i fer-ho dins del marc de la llei i de la concòrdia i de la convivència, que és el que els catalans, jo crec, modestament, majoritàriament, volen. Moltes gràcies, senyor Millo, per tornar a participar en un altre programa especial d'aquests que l'actualitat ens porta a organitzar tot sovint. Avui fins a 2:45 de la nit. Gràcies, bona nit i bona hora. A punt, Pol Marçà, des de la seu d'Unió Democràtica, ha acabat ara mateix